Bé, senyor secretari, hauríem de parlar de l'urgència, si hi ha cas primer, no? Començarem a dir aquesta d'urgència, si hi ha cas, expliqui vostè, senyor secretari. Tot com que és un ple extraordinari convocat per urgència, cal que antes d'entrar als assumptes de l'ordre del dia es voti sobre l'existència d'aquesta urgència a la vista de la motivació. En cas, senyor interventor, si vol explicar la motivació. Estan ja arribant a final d'any, calen fer unes modificacions de pressupost, el pressupost vigent del 2015 abans de final d'any, i aquesta és la urgència. L'any passat, el 30 de desembre, també es va fer el mateix, perquè és quan ja tenim dades més certes sobre el que és l'execució del pressupost, i abans d'acabar l'any cal fer aquestes modificacions perquè si no, no es podrien efectuar atès que a partir del dia 1 ja entra en vigor o bé un pressupost nou, si fos el cas, o bé el prorrogat sobre el qual no es podrien fer aquestes modificacions. Molt bé, doncs, si no hi ha cap intervenció, passarem doncs a... Sí, senyor Torres? Bueno, pues nosotros votamos en contra perquè no se debe posar aquest ple per diversos motius. El primer motiu, tenim l'informe, el de secretaria, que diu que aquest ple no està prou motivat per a ser extraordinari urgent. El segon motiu, que no hi ha el plaç corresponent per poder fer, perquè ha de com a mínim haver 2 dies hàbils, i també perquè no hi ha cap informe que és de secretaria per poder que validitzi totes les dades que estem aquí presents. Sí, afegint el que ha dit el portaveu del PP, també la pregunta que ens fem és si calia, si ja sabíem que aquestes modificacions són despeses que es anava veient que les partides estaven bastant agotades. Per tant, calia fer-ho per urgència avui o es podia fer ja, per exemple, la setmana passada, perquè aquestes partides estic convençut que estaven esgotades ja fa temps. Per tant, jo crec que no calia fer l'urgència, es podia fer el ple la setmana passada i no calia muntar l'urgència i extraordinari i urgent. Nosaltres votarem en contra de l'urgència. Per l'esquerra també votem en contra de l'urgència per els mateixos motius, per falta de temps, falta d'informació. El grup d'esquerra ens ha informat del que és fa 5 minuts. Fins ara no sabíem ni de què anava el tema de les partides pressupostàries. Sí, nosaltres també votarem en contra per lo mateix. L'informe del secretari és molt clar i diu que aquest ple no ha estat convocat com toque, que els punts que s'aproven no tenen l'informe de secretaria que doni l'aval a que això es tiri endavant i que el més recomanable és fer-ho després de festes. Després, un ple com aquest es va fer igual el mateix dia, ara fa un any. Per tant, no és una urgència, és una cosa que ja fa dies que s'havien d'ampliar les partides, inclús l'any passat va donar temps d'aprovar pressupostos, cosa que aquest any tampoc no ha donat temps. O sigui, costa creure que et vengui la imatge i et vengui la moto de que tot va molt bé i de que aquí estem de diner superbé i després te n'adonis que a l'hora de convocar plens com aquest tot ha de ser corre, de pressa i corrents, el secretari no sap les coses. Jo vaig demanar ahir, al moment després de rebre la convocatòria, ja vaig entrar a una instància demanant que aquestes despeses que es demanen, que s'han de pagar, que volien la documentació que acredités aquesta despesa. Ahir no hi havia l'interventor, avui he anat, hi havia l'interventor, però no sabia de què anava la cosa, no ho sé, te ho tinc que mirar, ja te ho buscaré. Ara m'ha dit que ho tenia, però jo no ho he vist encara, llavors clar, no ho puc votar quan aquesta informació no la tinc, no 5 minuts, sinó 2, 3 i 4 dies abans del ple. Bé, l'interventor, no sé, vostè no havia explicat prou bé, sí que avui està fent quanta estona amb ell explicant-li, no ha sigut suficient. Han tardat aquí 45 minuts per fer una comissió informativa, tampoc ha sigut suficient. No sé, jo, si no volia haver... El ple se convoquen amb els dies que es corresponen. El ple es va convocar el dilluns, va haver el dimarts i avui dimecres tot el sant dia. De fet, alguns de vosaltres que heu vingut, hi ha la documentació, per això fins i tot tenim alguna còpia. Hem mantingut reunions, en aquest cas, amb l'interventor, el portaveu del Partit Popular concretament, això també. El senyor Gomella, Esquerra Republicana, no ha vingut, jo no em confereix, senyor Gomella, vostè té la convocatòria
a casa seva des del dilluns, per tant tenia el dimarts i avui que hauria de vindre. A les 7 inicia la tarda. Sí, però vostè tenia el dimarts tot el dia i avui tot el dia. Per tant, el pleno puente i el tercer és un diari. Senyor Romella, estic en l'ús de la paraula, sisplau, per tant, vostè ja ha parlat i l'ha escoltat. Jo li dic que vostè la té des del dilluns la té. Molt bé, vostè la té des del dilluns. Vostè podia venir a les 8 del matí el dimarts? Sí. Vostè podia venir avui a les 8 del matí? També. Per tant, vostè ha tingut 2 dies laborals. Per venir a veure aquesta documentació. Per tant, no és el moment vostè que havia dit que ha vist els números al moment. Per tant, així... El secretari... Ja les capsetes no hi havia cap document. Senyor Comès, sisplau, prego que si vol li torno a deixar un torn de paraula, perquè deixa'm acabar la meva intervenció. No hi havia interventor, però hi havia el secretari. El secretari té tota la documentació i pot fer les mateixes explicacions, perquè estem parlant d'essencialment les modificacions. El senyor secretari, el senyor secretari diu que no sap res, jo aquí ja no vull discutir. S'està canviant una partida, però no l'altra. Després, el ple, el podíem convocar demà, i no calia ni urgència ni extraordinari. Bé, extraordinari sí, però urgència no calia cap, ho podíem fer demà. Per tant, ho podíem fer demà. Però, quin problema hi ha? Bueno, sí, clar, demà el senyor secretari té demanat assumptes propis. Què havia fet de negar-li? Clar, li havia de negar. Doncs, evidentment, escolta, per 15 hores de convocar el demà a les 12 del migdia, que s'han estudiat per convocar a l'hora que quedi més oportú, on és el problema? Clar, estem parlant de quin és el problema real. Aquesta és l'argumentació, és que s'estudia urgent, s'acaba el món, no? Són unes modificacions d'una partida que l'interventor us ha explicat avui i estan perfectament que va d'una partida a una altra, va uns diners d'un lloc a l'altre, diu, després de treballs energètics, pam, 2 i 2 fan 4. Escolta, no és res de complicat, no estem aquí fent un expedient que vés a saber el què. Per tant, jo considero que si s'ha fet, nosaltres ho convoquem quan l'àrea econòmica no s'ho planteja. Això no és una cosa de govern. Quan l'àrea econòmica no ens diu, escolta, a mi que m'arriben les despeses, jo he de fer unes provisions per modificar unes partides, s'hauria de fer un ple, la llei s'hauria d'un interventor, s'ha de fer quan hagi final d'any, doncs nosaltres no fem res més que complir el mandat, però molt bé, si s'ha de fer, doncs fem-ho. Escolta, l'hauríem de fer dijous, home, però dijous el senyor secretari té assumptes propis, i altres funcionaris que estan de vacances o també igual que assumptes propis. Escolta, estem en època vacacional. Diu, vostè ho podia veure l'any passat? Bueno, sí, escolta, però sap, és el que vol que li digui. Nosaltres, al final, actuem d'acord com va. Per tant, ho podíem fer ahir i no hagués sigut urgent. Per tant, tota aquesta documentació jo no l'hagués tingut. Però no l'han fet per nosaltres, que jo no tenia cap problema de fer demà a les 12 del migdia. Cap ni un, ni els membres de l'equip d'Uar. Ho han fet de cara a la gent que treballa a la casa. Per tant, passarem doncs a la votació de l'urgència. Vots en contra de l'urgència. 6. Vots a favor, s'aprova l'urgència. Seria també l'aprovació del punt 1, seria l'aprovació de l'acte del 24 de novembre. Senyor secretari, si no hi ha cap... Per aprovar, doncs? No? Sí? Molt bé. Votem en contra, si votem en contra del ple, votem en contra de l'acte. Molt bé. Què serà la tònica generalitzada? Perdó, no generalitzada. Molt bé. Doncs s'aprovaixo, doncs passem a votació. Primer punt, votaríem en contra de l'acte anterior. Qui vota en contra? 3, Iniciativa i Esquerra Republicana. Abstencions? Podem i Esquerra Republicana. Vots a favor de l'acte. Partit Popular i Convergència. Molt bé, queda aprovat. I el PSC. Molt bé. Passem doncs al punt número 3, que és la modificació del pressupost de la corporació per transferència en partides de despesa. Perdó, sí, davant d'aquests d'alcaldia, si no compte, per tant, el punt número 3, és la modificació de crèdit, els pressupostos, i l'interventor ens diu les partides que baixen i les partides que pugen. Aquesta modificació és donar de baixa d'aplicacions de despesa. Són partides en les que no s'ha de disposar ja fins a final d'any, que som conscients, sabem que no s'ha de disposar, i queden uns diners disponibles i preveient, jo no li dic que no ho sé, no ho sé, això, així no hi parlo mai. Jo li he dit, si m'ha demanat factures, per exemple, impost i factures no hi són, perquè jo això és una previsió de que puguin arribar factures i tenint uns diners disponibles que s'aplico a certes partides on prevec que és on poden arribar factures que m'arribaran al gener, inclús al febrer, però són d'aplicació al pressupost del 2015. Per tant, quan em diu, vull veure les factures d'aquests 19.000 euros de treballs, és que no hi són aquestes factures, no és que hi siguin.
no es que siguin aquestes factures. Aquestes factures poden arribar o no arribar, perquè pot ser que aquesta despesa no s'acabi fent. Jo tinc 31.200 euros en unes partides que no s'han de gastar i els he d'aplicar en algun lloc o altre. Llavors miro aquelles partides on prevec que poden arribar, com són energia elèctrica, perquè si el llum ha pujat, prevec que pugui haver alguna factura més de llum, que pugi més i per a suplementar la partida, o els treballs fets per altres empreses, que aquí entra de tot, des de la feina que fa un electricista, que fa un llauner, que fa un camió d'arena o que fa un camió de ciment, el que sigui. Són les partides on solen arribar més factures que poden arribar al gener i inclús fins tot al febrer, però són d'aplicació al pressupost del 2020. De segon hem de baixar partides com interessos de préstecs, perquè l'amortització del préstec que s'ha fet, ja sé que ara aquests diners que estan a la partida que no s'hauran de pagar d'interessos perquè han amortitzat anticipadament els préstecs. També hi ha despeses de formalització de crèdit perquè es va pactar que les comissions fossin zero, per tant, totes aquestes partides que hi ha, que són entre 31.200, les aplico a 3 partides que crec que poden arribar a factures que seran d'aplicació al pressupost del 2015. Molt bé, passarem doncs, si hi ha alguna intervenció, sí? Senyor Torres? Perdona, és igual. No, fíjate, porque sí, pues será uno. Mover esa copia. A mi l'explicació que fa el senyor interventor, tècnicament, perfecta. Però, claro, la pregunta que em fa, que és que el que m'hauria agradat veure l'expedient, és, a part de que quadre tot, de dir, bueno, per què treballs realitzats per altres empreses és 19.000 euros i no és 18.000 o 20.000? M'hauria agradat explicar per què s'arriba a aquesta decisió de 19.000 euros. Perquè hi ha unes factures, podria ser ficat 18.000 o 20.000. Per quadrar la suma. Has de posar 2.200? No, jo ja entenc. Sí, jo ho entenc. Perdó, jo ja entenc que si un no està habituat a treballar, no és el seu cas, evidentment, amb quantitat pressupostària pública, llegir coses i dius, coi, això sembla que sigui de riure, però no ho és. No ho és, no em refereixo a vostè, però no ho és. És a dir, jo hi ha unes partides, si ves veurà que són el mateix nom, però són dues aplicacions diferents. Bueno, doncs aquestes són les partides on solen arribar més factures després. Llavors jo dic, per què no podia posar 18.000 aquí i 6.000 a dalt? Sí, però si la partida, l'aplicació, la partida 222.799 és on venen més factures que són de materials, de camions d'arena, per posar un exemple, per això poso més import amb aquesta factura. Si anem a buscar el crèdit inicial d'aquestes partides, generalment veurà que són partides que tenen un crèdit inicial més elevat, per tant són partides on van més despeses carregades, per tant com que van més despeses carregades en aquesta partida, per això l'incremento més que l'altra. Ara jo el que arribarà no ho sé, no li puc dir el que arribarà, perquè si no ho sé el que arribarà. El que vull referir és que, per exemple, a treballs realitzats per altres empreses amb l'aplicació 9200, pressupostària 22799, si al costat fiques que és referent a la llar d'infants, puc entendre que és coses que estan fent a la llar d'infants, puc entendre que és, però clar, això és molt genèric. Llavors me trobo que hi ha un altre de 5.000, també el mateix, però amb una aplicació diferent. Llavors, el que vaig és energia elèctrica, molt bé, 7.200, que és per pagar l'il·luminat públic de la part nord del poble d'Almacelles, per pagar la part sud, per pagar la llum d'aquí de l'edifici. Llavors dius, això és que hi ha la previsió que ja s'han anat fent, han anat arribant les despeses i que falten tres factures dels últims del trimestre, no? Aquesta és l'explicació que jo he trobat a faltar a l'expedient, i és el que pregunto ara. Però les partides són àmplies i aquestes partides, i aquesta partida realment de la 22 al 99, aquí van moltes coses, no li puc dir, això seran camions de sorra, perquè és que no ho sé. Sí que li podria posar aquí tot un llistat, aquí pot arribar tot això. Però és que, jo tinc una previsió, veig que és com està la partida i tenen uns diners disponibles per aplicar a partides de despesa, miro aquelles partides que estan més coixes, per dir-ho d'una manera, i ho repartixo. Sí, no vol dir que s'hagin de gastar, perquè aquests igual no es gasten, aquests diners. I el que passarà en acabat és que aquests diners, si no té 19.000, se n'han gastat 300, el que quedarà
quan farem la liquidació ens ho trobarem en els romanents i ho incorporarem al pressupost del 16. No són uns diners que és que això es perd, no? És una previsió, el pressupost és una previsió. I això el que faig aquí, faig una previsió. Diu, vull saber, és que no ho sé el que arribarà. Jo faig una previsió, que és la meva tasca, és fer una previsió, i suplementar les partides que crec que s'han de suplementar per tancar l'any i el que pugui arribar un cop tancat l'any i que sigui d'aplicació al pressupost del 2015. A partir d'aquí, si la previsió es compleix, serà complert, i si no, quedarà en romanent que al fer la liquidació s'incorporarà al pressupost de l'any 2016. Hola, més? Sí? Bueno, quan el senyor interventor hi ha gent aquí a la taula que en tema de pressupostaris són molt ignorants, però en tema d'empresa no, i llavors el que ha explicat ell, jo entenc a la meva manera, és jo tinc una empresa, 30 de desembre, i jo sé tot el que he comprat i les factures que tinc que pagar l'any que ve, perquè ho sé. Llavors què vol dir? Que l'Ajuntament no sap el que ha comprat que li arribaran les factures el 30 de desembre. Això és el que entenc, el que està dient. Perquè fa una previsió de que poden arribar factures al febrer, de coses que s'han fet al desembre. Jo a l'empresa sé que el dia 30 de desembre sé el que m'he gastat. Perquè sé que he comprat això, sé que he comprat l'altre, sé que m'he gastat aquí, sé que m'he gastat allà. Aunque no m'arriba la factura, jo ja sé el que he comprat. I llavors vol dir que a l'Ajuntament hi arribaran coses que no sap que potser arribaran, o no sé el que s'ha gastat, ni on s'ha gastat, ni com s'ha gastat. Aquesta és... El primer, així ràpid, és que el que és l'empresa privada amb el que és la comptabilitat pública o que és l'administració local no té res a veure. Són dos mons totalment diferents. Intentar aplicar els criteris d'una amb l'altra no l'ajudaran perquè no té res a veure. Després jo, evidentment, no vaig a comprar. Jo no encomano els camions de sorra, el de grava, jo no encomano. Perquè ho entenguin, nosaltres som els comptables. Vostè potser sap el que ha comprat, però potser el comptable no sap el que ha comprat vostè, després ja arriba una factura al seu comptable. Jo no ho sé. Jo faig una previsió, tinc un pressupost. I de totes maneres, si tinc uns diners que sobren amb les partides, jo faig una previsió i incremento partides. No vol dir que potser sí que m'arribaran o potser no arribaran. Si no arriben, tindré un romanent, després el tanca l'any. Però no vol dir que sàpiga que s'han comprat això, vindran aquestes partides. No, jo tinc una previsió. Jo, al mirar l'execució del pressupost, tinc uns ingressos o tinc unes despeses que sé que no faran i les trec i suplemento partides per si arriben coses. Nosaltres, quan ens arriben a l'Ajuntament, ens arriben els partes o els albarans, les factures, nosaltres, evidentment, hem de comprovar que allò siguin despeses fetes efectivament, que siguin correctes. Però a mi no em pregunten si poden comprar un camió d'arena, si saben que hi ha partida pressupostària. I com això d'altres coses. Home, no sé més, sí. Sí, senyor interventor, vostè, precisament perquè quan diu l'empresa privada no és el mateix que un ajuntament, que és pública, precisament per això, perquè és pública. I els diners que vosaltres feu anar són els diners de tota la gent. Amb una empresa privada pots fer anar el que te dona la gana, però amb una pública són els diners de tothom. I el que ja n'estem una mica cansats és que sembli que quan l'oposició anem a l'Ajuntament a demanar explicacions, a demanar factures i a saber on estan els diners que paguem tots, se'ns criminalitza i sempre que aquests venen aquí a tocar la pera, a molestar. No, venim a fer la nostra feina, venim a que se'ns digui, perquè precisament per això és públic, a que se'ns digui d'on va des del primer fins a l'últim euro. Precisament per això, perquè és públic. I perquè la nostra obligació és exigir la transparència, cosa que aquest Ajuntament no la té per a res. Perquè el que no pot ser, perquè clar, això no és d'avui, que jo he vingut i li he demanat explicacions i el que m'ha dit no ho he entès o no m'ha semblat suficient. No m'ha semblat suficient, però no només d'avui. És que jo tinc instàncies presentades des del dia 23 de juny demanant documentació de l'Ajuntament i no se m'ha ensenyat. Factures, contractes, licitacions, de tot, i no se m'ha ensenyat res. No és d'ara, de que avui he anat i no he entès el que m'ha explicat l'intervenció. Si el que m'ha explicat vostè ho he entès perfectament. El que trobo que no és suficientment clar com per poder justificar on van a parar els diners públics. I vostè m'ha dit això, o sigui, el concepte de treballs realitzats per altres empreses, jo això ja l'he presentat instàncies i l'he fet preguntes des del ple de l'1 de setembre i no se m'ha contestat. No pot ser que es digui que aquí, perquè quadro la suma, doncs aquí ho anem cascant tot. No, perquè és que aquí dintre s'hi poden ficar moltes de coses. I jo no vaig a tocar la pera ni a l'interventor, ni a l'alcalde, ni a la regidora, ni al tresorer. Jo el que vull és saber els diners de la gent del poble on van a parar, des del primer fins a l'últim. I no és per tapar els nassos, és perquè és la meva obligació i la vostra. Després, aquesta, no dic desconfiada,
Però clar, si a mi les explicacions econòmiques me les dona un interventor, funcionari de carrera, que ha entrat per unes oposicions i que és objectiu, me'l puc creure més o menys. Però clar, un interventor contractat per decret d'alcaldia, interventor membre, precisament, i candidat a llistes del partit que està governant a Almacelles. He demanat aquest contracte i no se m'ha ensenyat. Jo he de creure que vostè és tècnic, he de creure que vostè és objectiu, digui'm mal pensada o desconfiada, però no m'ho crec, no m'ho acabo de creure. I no només per això, sinó per el que ja estic dient, perquè he demanat moltíssima informació i no se m'ha donat absolutament res. I perquè aquí hi ha coses que de cara en fora tot és molt bonic i tot quadre i els números són perfectes, però després veiem que van de boli, que el senyor secretari no els hi pot aprovar les coses perquè no té la documentació suficient i que nosaltres venim a demanar explicacions no perquè pel meu interès personal, sinó per l'interès del poble. Perquè el poble ho ha de saber, aquests 5.000, aquests 19.000 i aquests 7.200 de què són. No per mi ni per tocar-li la pera a ningú, perquè ho ha de saber el poble, perquè són diners que paga la gent i que el seu li costen. I ja està bé de voler fer entendre que venim aquí a tocar els nassos i a molestar. Venim aquí a demanar el que és nostre i a exigir que hi hagi transparència i no hi és en aquest Ajuntament. No se'ns ha ensenyat és que ni una factura, ni un pressupost, ni una explicació clara. No, jo suposo que això és d'això. No, igual que a veure, senyor interventor, vostè fa els números, no em pot dir que vostè no sap què és el que es compre, què és el que no es compre, què és... M'entén? Vull dir, està fent els números, és interventor, és professional d'això, no pot dir, no, jo, mira, és que no és sèrio ja, i començar per aquí perquè és que no és sèrio. I una explicació no és informació, una explicació me la puc creure o no me la puc creure, però jo vull proves que del que vostè m'està dient jo m'ho puc creure. I com no m'ho crec per això i per tots els antecedents que ja he explicat, doncs no, necessito més. I ho exigiré fins a l'últim moment i de l'última manera i fins a l'últim recurs que convingui. Però ho exigiré perquè és l'obligació, la meva d'exigir-ho i la vostra d'ensenyar-ho. I ja està. Llavors aquí estem veient, bueno, treballs per a altres empreses de 5.000, de 19.000, energia elèctrica, 7.200 euros, i me diu, no, és que clar, s'ha pujat la llum. Però suposo que la llum que paguem del pàdel també està aquí. Suposo perquè, clar, fa uns quants mesos que el poble està pagant la llum del pàdel. Suposo que està ficada aquí també. Llavors, clar, em queda serietat i una mica de transparència i de cara ja a la gent del poble de dir, no, precisament per això, perquè això no és una empresa privada que és pública i els diners són de tots, tothom té dret i vostè és l'obligació de justificar del primer a l'últim euro. Sí, faig. No, l'interventor pues, de compte ha dit que jo el que veig que hi ha molt poca coordinació amb el personal, amb vostè. Jo el que m'he donat a entendre és que el personal pot comprar el que vulgui, que jo pagarem. Vostè ha dit que jo sé el que compre i jo sé això. Jo crec que si jo poso una partida, jo crec que no hi ha bona coordinació o bona comunicació entre les altres regidories, perquè el que en diem, els diners s'ha de saber cada un els que se gasten i no es pot gastar més del compte. Perquè si no, aquí el que ve que cada 2 per 3 estem fent correccions de partides i més correccions de partides. Jo crec, el que diu la Laia té una mica raó, hem de ser una mica més objectiu a les coses, mirant que no es gasten els diners i més comunicació, que la gent que no gasti més del que pugui gastar. Perquè si a casa nostra, que tots gastem i no mirem el que té els diners, el que porta la caixa, si no hi ha comunicació, l'altre anirà gastant, aniran arribant factures i les podrem pagar o les trobem d'altres partides. Sí, en realitat és una cosa bastant simple que el vegi, veig que ha donat molt de sí, no? En realitat és aquest que dic que per fer una modificació del pressupost. Tot aquest discurs és realment soberany. A més que quan aprovem els pressupostos, doncs, farem de cinar-tant, no passa res. Ahir estan plens de 12 i 13 hores, per tant, no n'hi ha cap de problema, no? Bé, escolti, suposo que, les despeses, la majoria s'aproven per Junta de Govern, per mi, per totes. Per tant, i vostès tenen còpia de totes les Juntes de Govern. Els pressupostos, ves que d'alguna manera obrir la paraula, estem parlant de pressupost. Per tant, quan tu inicies l'any, fas unes previsions i pot ser que una àrea gasti més que una altra. I per tant, la llei permet precisament fer això, fer modificacions
de pressupost. Estem dins del mateix pressupost. Segurament quan farem el pressupost, igual que cada any, segurament tindrem un dèficit com cada any, quan farem la liquidació, pot ser com l'any passat que vam guanyar 100.000, per dir alguna cosa. Per tant, no sabem el que passarà quan s'acabi el pressupost. Però estem dins del mateix pressupost i els diners que tenim en aquesta taula els fiquem aquí. Per tant, jo no hi veig pas aquí un crimen, no? Al contrari, si hi ha una cosa que veiem que s'ha gastat més, doncs, se suplementa perquè les previsions s'hi pugui haver, perquè durant l'any hi ha canvis, i com a l'altre punt tindrem, tenim un ingrés de quasi 13.000 euros d'una subvenció que s'ha entrat, i per tant haurem de fer una modificació per acceptar-la. No la teníem prevista l'1 de gener de 2015 i ja no la vull. No, se fan modificacions i aquests 12.700 euros s'hauran de canviar nínxols. Com ja ens han vingut més, pel que sí, potser 4.700 euros que potser inicialment havíem pensat que només hi hauria 2.000. Bé, els hem de ficar. I on s'han de ficar? Les partides que nosaltres entenem que per motius que sigui, estan sobrevingudes i per tant al final les has d'atendre. I per tant per això es fan les modificacions. Això es fa a tot arreu. Jo no conec cap administració del món que digui que no fem modificacions, perquè la mateixa paraula de pressupost com a se supone, se creu que serà així, i llavors la llei diu que fas modificacions per poder fer-ho. Per tant, no hi veig cap allà, però bueno, tothom té molt dret d'aprofitar l'estona que té aquí al ple per fer el seu plantejament i només faltaria, no? El tema és que ha sortit el tema de la llum del Padre. Tinc un informe aquí de l'Andeu Ginestar amb les factures de llum des d'aquella data fins avui, 240 euros. Per tant, què voldria dir? Sí, 240 euros, sí. Per tant, sí, pagats per tot, sí, pagats per tot, sí, no, sí, li dic. Com la gimnàsia, com tot. Pagat per tots, com la gimnàsia, com tot. També, no es publica, no, igual. Perdoni, mon gim no és públic, perdoni. S'hauria d'assabentar que ja fa uns quants mesos que és regidora. I per tant, això vostè ho dia perquè hi ha gent que cobra. I el tema que no és el mateix. Aquest és diferent, no us afecta a vosaltres i ho veu d'una altra manera. I ja per acabar algunes coses, senyora Martí, vostè ha reafirmat aquí diverses vegades que vostè ha fet unes instàncies i no li ha anunciat res. Vull que consti això en acte, senyor secretari, que no s'hi ha anunciat res. Perquè precisament avui, coincidència, avui no tinc la llista a mà, però hi ha la llista de totes les instàncies que ha presentat la regidora i totes les que ha tingut accés i resposta a les seves preguntes i se'n va sobre el 80%. Senyora, una mica de respecte, sí que te la llengua fàcil, senyora Martí, però sisplau, sigui una mica respectuosa. Jo ho deixarem així. Bé, doncs passarem a votar el punt número 3, que seria vots en contra de la proposta de modificació. Són 5 abstencions, una del Partit Popular, vots a favor, s'aprova la proposta. Passarem al punt número 4, que seria una modificació de corporació número 9/2015, suplement decret de majors ingressos recaptats. Senyor interventor, sisplau. Bé, un cas similar, hi ha uns majors ingressos al fer l'execució del pressupost de finals d'any hi ha uns majors ingressos i aquests majors ingressos s'han d'incorporar al pressupost i s'ha de determinar a quines partides se suplementen. Hi ha uns majors ingressos per import de 60.400 euros, s'ha recaptat més per l'impost sobre construccions, la recollida d'escombraries perquè hi ha hagut altes al padró, la llar d'infants perquè hi ha hagut més matriculats, les subvencions que anaven a la Generalitat de Catalunya i per la concessió dels nínxols. Aquests 60.400 se destinen a determinades partides, subministre material elèctric, el cànon de l'Agència Catalana de l'Aigua, material informàtic no inventariable, assegurances i neteja. Aquí la partida més significativa és la del cànon de l'ACA, però el cànon no es pagava, com ja he informat als portaveus, aquest cànon no es pagava, ningú pagava el cànon de l'ACA fins fa relativament poc temps, des que cadascú pagui el seu cànon de la seva factura i els ajuntaments i les institucions paguen també el cànon que l'Agència Catalana de l'Aigua, que l'ACA, els liquida. Tant si l'ACA com si la Confederació Geogràfica del Control de Vertidos, els cànons de residus, doncs una sèrie de cànons que actualment és obligat pagar-los i que cada vegada pugen més diners. En aquest cas, hem pressupostat 27.000 euros pels cànons, perquè ja ens han dit que sí que s'han de pagar efectivament, liquidarem els cànons que hi hagi pendents, i ara cada any ja es pressupostarà el pressupost d'inici i el cànon que ens informi l'ACA que s'haurà de pagar, tot i que durant l'any pot tindre modificacions i incrementar-se.
suposo que és el mateix de sempre, no? El mateix, els punts són iguals, no t'hi digui. Bueno, pues nosaltres votarem en contra d'aquest punt perquè hi ha la taxa de llars d'infants que per fi hem pogut arribar a tenir un superàvit de 20.000 euros, pues jo crec que tindria que aquesta partida continuar allí i traspassar-la per l'any que ve, o si no fer unes millores com pot ser el que és la climatització que passa a l'estiu, que els nens passen molta calor, tenint aquests 20.000 euros podem aconseguir que és una demanda que la gent que treballa allí i tots els pares que han portat sempre que han volgut que sigués climatitzada. I jo crec que un any que pot arribar a tenir 20.000 euros, guardem-los perquè pot fer falta. Perdó, no és un superàvit. No, sobrat. No. Aquí té una partida que t'ha sobrat. No han sobrat. S'han recaptat 20.000 euros més. Això vol dir... No, veure, ens fixin sempre. O sigui, se recapten 20.000 euros més de les matrícules, però això no vol dir... Però no és un superàvit. Això vol dir que si l'Ajuntament, si la llar d'infants té un dèficit de 60.000 euros, serà de 40.000 euros el dèficit aquest any. O sigui, no hi ha un superàvit de 20.000 euros. És a dir, que cada any la llar d'infants és deficitària. Segons la RESAL, s'hauria de posar la... Jo ara estem parlant d'aquesta, de l'infants. Segons la RESAL s'hauria de cobrar als pares el que és el cost real. L'Ajuntament fa una aportació, igual que fa la Diputació en nom de la Generalitat, i on se posen les quotes que es posen. Des l'Ajuntament és deficitària la llar d'infants. L'Ajuntament el que fa és cobrir aquest dèficit. Depèn de les matrícules dels ingressos, pot ser de 50, de 70, de 80, això quan tanquem el curs és quan ho sabem. Com que hi ha 20.000 euros més d'ingrés, el que haurà és que el dèficit de la llar d'infants serà de 20.000 euros menys del dèficit inicial. Llavors, què vol dir això? Que hi haurà un benefici, no vol dir que en lloc d'aportar l'Ajuntament per cobrir el dèficit, per exemple, això sabem al tancar, ara no ho puc dir perquè no hem tancat. Al tancar, si hi havia el dèficit de 50.000 euros, doncs aquest curs acadèmic el dèficit serà de 30.000, perquè hi haurà 20.000 euros més d'ingressos. On és l'informe econòmic que no és això. Això, hem començat el ple dient que aquest ple no és legal, perquè no hi ha cap informe econòmic, ni hi ha res, i el que és el secretari és que no ha fet res, perquè no pot fer res, perquè no. Per tant, és que vostè em diu això, m'ho tinc que creure. La modificació compleix tots els requisits de la legislació per fer-la. La modificació recull i segueix tots els requisits legals establerts per fer aquesta modificació. La modificació aquesta segueix tots els requisits legals i compleix la legislació al peu de la lletra. Sí, bueno, però llavors tenim... Aquesta, vas a parar aquest. Vull dir, la modificació segueix tota la legislació corresponent, vull dir que és una modificació que és perfectament legal, està ben feta. La cosa que em dic és que jo això no ho he entès així. Això hi ha 20.000 euros aquests, és un major ingrés, que hi ha qualsevol cosa, i el dèficit serà inferior a 20.000 euros. Si el dèficit estimat era de 50.000, ara serà de 30.000. Vostè me diu que serà aquest dèficit, i jo me tinc... Bueno, doncs jo me tinc que creure. Sí, però llavors és que no hi ha cap informe, com he dit abans, que hem començat el ple. Hi ha l'informe que se va modificar el servei fa 4 mesos, com ja ha explicat el secretari, i hi havia un informe econòmic sobre aquest curs. Hi havia l'informe econòmic d'aquest curs, perquè es va modificar el servei fa 4 mesos. Si es va obrir aquest. Els informes en aquest cas són interventor, els informes econòmics. Però algun altre... Sí? No? Sí? Sí, tornant al mateix tema de la llar d'infants, és una taxa. Per tant, jo entenc que és una taxa i els diners que es recullen van a pagar el servei de la llar d'infants, les despeses de la llar d'infants. Per tant, jo entendria que aquests 20.000 euros anessin amb una partida que fos, jo què sé, subministrament, no hi ha res aquí, bueno, la neteja, per exemple, que anés a la neteja de la llar d'infants. Jo entendria que anés així, però el que m'ha dit vostè és que aquests 20.000 euros van al sac global de l'Ajuntament. No van a parar a la despesa o les despeses o al funcionament de la llar d'infants.
van al sac global de l'Ajuntament. Sí, però al ser una taxa, jo entenc que hauria d'anar... Ara sí, intervendó, sí. A veure, faig la pregunta, contesti si vol enxufir el micro. Bueno, ja està, veus? Senyor Torres, li contesto jo. La taxa és el que paguen els pares. Això és l'aportació extra que havia ficat l'Ajuntament en previsió. És la subvenció de l'Ajuntament, l'aportació de l'Ajuntament. No estem gestionant la taxa dels pares, estem gestionant els diners que nosaltres havíem previst i deixen d'ingressar. Per tant, el dèficit de 60 serà 40, per fer un exemple. Però de l'aportació municipal no estem gestionant els diners dels pares. És la primera vegada, bueno, ho he dit abans ell, però en cap informe a Aumont ens estan explicant el que ens esteu dient ara aquí. No sé si requereix que els informes expliquin això. Però a veure, si fique taxa, jo puc entendre que la taxa és el que paguen els pares. Si aquí me fiqueu aportació de l'Ajuntament, 20.000 euros, que els traieu, us torneu a ficar allà, la pregunta ja no es fa. Però, clar, si és taxa, s'entén que és un impost. Nosaltres vam començar el pressupost i no sabíem els nens que hi havia a la llar d'infants, perquè s'escriuen el mes de maig. Per tant, nosaltres teníem una bossa de diners en previsió, doncs aquesta previsió s'obren, els estem parlant de tercera hora amb la taxa. Forma part del conjunt, però no és en la filosofia que us diu, com és una taxa de pagar el servei? No, com és una aportació que fica l'Ajuntament de forma voluntària extra per cobrir, evidentment, podem destinar al que creiem més oportú, perquè han sobrat, entre altres coses, perquè hem vingut més nens i per tant la nostra previsió ha sigut una altra. Així és senzill, si no res. Ja, però per tant no és una taxa de llar d'infants, és una aportació de l'Ajuntament que fa durant el curs al funcionament de la llar d'infants. No és una taxa impost, pagament pares. És així? Segurament que la paraula, no sé, els que l'han redactat, però aquí ja m'he clar. Però és que se recapta més per la taxa perquè hi ha més nens matriculats. Llavors, com que l'Ajuntament és qui cobreix el dèficit, hi hagi més o hi hagi menys nens matriculats, si llavors al final se recapta més per la taxa, això entra l'Ajuntament, que ja ha avançat els diners, i llavors entra la caixa comuna de l'Ajuntament i es destina les partides de despesa que es vulguin destinar. El que està clar és que la llar d'infants té garantida la seva situació financera, el seu funcionament. Això estem parlant d'aquest curs. El curs que ve jo faré un pressupost, que faci el pressupost i partiran d'unes dades, una estimació dels nens que es creu que hi haurà matriculats, o partint dels que hi ha matriculats ara, els que hagin de repetir, això ja es farà, però jo no sé si tots repetiran, no repetiran, si hi haurà més altes, si no, clar, per això farem un pressupost que després durant l'any haurem d'anar corregint. I haurem de fer modificacions. Molt bé, això de llars d'infants ja ho han tocat prou bé, també volia tocar jo. Però m'he de fer constar que si estiguéssim ben informats de les coses abans de vindre al ple, que no estaríem aquí al ple d'analitzar les coses, perquè és que moltes coses la primera vegada us explica quan arribem al ple. I per això ho votarem en compte també. Sí, com ella torna a insistir, la documentació té vostè a l'abast, el senyor secretari i el senyor interventor els atenen a tots el temps que facin falta, les hores que facin falta, i vostès potser han de saber formular les preguntes als tècnics. Jo aquí no puc adivinar la conversa que vosaltres teniu entre ells. Si vostè té un dubte, ells contesten. I ahir no hi havia l'interventor. Allí perquè l'interventor ho diu dels seus drets laborals com qualsevol altre treballador. Alguna cosa més? Sí. Bueno, tot això, clar, formalment està bé, no? Pues el que diem, hi ha la caixa única, tot el que entre s'aboca i després se reparteix com se vol. Per això jo crec que hi ha els tècnics, no? Per regular una mica, perquè la sensació que dona des de fora és aquesta de, bueno, però això és bastant i després, a final d'any, ja farem quadrat d'aquí o d'allà i ja farem anar els números. Clar, això no... Aquí hi ha despeses del material informàtic no inventariable, 6.000 euros. He preguntat a l'interventor i m'ha dit, bueno, això potser són lo de les fotocopiadores, que si han canviat, que si no sé què. Que jo he anat al ple de l'any passat, on se va fer una ampliació també amb el mateix concepte, i era per lloguer de 100 euros. Clar, de 100 euros a 6.000, quantes fotocopiadores han llogat? Després l'assegurança és un gasto fixe, és una despesa fixa que se sap. Li he demanat a l'interventor que em podria dir quines assegurances són. Ara, a moments d'ara, no ho sé. Després del ple ja no ho aguantarà de res. Abans de la informativa he dit ara t'ho diré, però... Clar, però jo això ho vaig demanar ahir, Lluís, llavors, m'entens? Clar, no es pot donar l'explicació durant el ple o després del ple. No, però sí, ja... Perdó, si dic durant el ple, ho sé també la gent que està aquí assistint al ple. Ja sabies que ve la comissió, ho podries explicar a la comissió també.
neteja 4.400 euros més, també hi ha una licitació amb aquesta empresa i ara augmenten. He preguntat de què és, no ho sé, si ara contestes, doncs veure si m'ho puc creure més o m'ho puc creure menys, perquè clar, és que tot va igual. I després, clar, això dels ingressos de la llar d'infants coincideix amb el mateix. Aquí diu taxa, per tant això és de la taxa. No és de l'Ajuntament, això és de la taxa. Coincideix amb el mateix, o sigui, hi ha unes mancances a la llar d'infants i aquests 20.000 euros, en comptes de destinar-los a la llar d'infants, o potser hi faria falta alguna mestra més, doncs ens estem dedicant això a pagar el cànon de l'aigua o a pagar el subministrament elèctric. Llavors, em sembla molt bé que la caixa sigui comuna, si em sembla molt bé, però home, si és una taxa que els pares paguen per tenir uns serveis a la llar d'infants, si aquests 20.000 euros els tenim disponibles, destinem-los a la llar d'infants. Però clar, si tenim uns altres forats per tapar, doncs això no es pot fer, i normal. Després, clar, igual, no, el del sac comú, perquè les subvencions que són finalistes s'han de fer servir per lo que toque. Jo vull fer una pregunta, i és pregunta, no acusació. És veritat que fa uns anys va arribar una subvenció per la llar d'infants que es va fer anar per pagar la llum del casal? Quan la llar d'infants estava aquí? Ho pregunto, potser ara no ho sabran, però jo ho pregunto, si això va ser així. Dels nínxols, sobren o no sobren? Hi ha hagut un excés, 4.700 euros. Sabem que hi ha hagut moltes queixes de quin és el lamentable manteniment del cementiri. Sabem que fa uns mesos es va demanar una escala, perquè només n'hi havia una, es va demanar una escala i es va dir que no hi havia diners. I ara resulta que ens sobren 4.700 euros. Això potser tindria que anar al manteniment del cementiri i no amb una altra cosa. Llavors, clar, votarem en contra. No sé, preguntava, si jo quantes escales tenim al cementiri? Molts investigat per aquí baix que no li dono una escala en tot el cementiri. Senyor regidor, és que s'ha dit així perquè surto una mica l'efecte d'exageració. A veure, com ha dit, també aprovant són escales i està. I evidentment, si una persona diu, home, si poguéssim fer una altra escala estaríem millor. Dic, mira, tu, l'any que ve, la comprarem per això. Si no tinc la partida, l'hem de modificar i ens diguem perquè no modifiquem. Suposo que la persona ve com ho pregunto a aquesta senyora, ella que també li ha comunicat a vostè, deu ser la mateixa, i li diu, saps què? Mira, senyora Magda, jo això ho hauré de fer d'aquesta manera, perquè si ho feia abans, no, faria una modificació i em dirà, i aquesta modificació a on va? M'entén? No, perquè jo venia molt d'això, no, jo dic el que vull, senyora Marta, jo dic el que vull, i vostè diu el que vol, i jo tinc tot el dret de dir el que vull. I evidentment no es faltaria. Vostè diu una escala quan n'hi ha 10. Imagini si vostè se permet el luxe d'exagerar i dir el que li convé. Escolti, vostè diu de no pagar el cànon de l'aigua, no pagar la llum, per pagar una altra cosa. Perdó, jo estem realment apanyats amb la seva manera de veure les coses. No paguem el cànon de l'aigua, com ja s'ha de passar, que ens pagaran l'aigua, com aquell que diu. Perquè l'aigua l'hem de pagar a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, l'hem de pagar a l'ACA, i aquí tothom demana més diners i tothom llavors se tanca l'Ajuntament si vol el Polimalo, que és el que ha de cobrar, perquè ells, com es diuen, m'has de pagar aquest cànon. Perquè com esteu a la Confederació de l'Ebre, que la clama vull cobrar, la Generalitat diu, jo també vull cobrar. Tots cobren aquí. I nosaltres, clar, hem de pagar i hem de ficar el que ens demanen. I la llum, doncs la veritat, també s'hem de tallar la llum de tot arreu, doncs no ho sé, no tenim llum. Per tant, jo crec que s'intenta governar de la millor manera possible, s'intenta ajustar perquè al final se gasten coses que jo crec que són necessàries i per tant aquestes són les modificacions que fan. Per tant, suposo que tindrem temps de parlar d'això durant el curs de l'any que ve, amb els pressupostos seran més extens. De cara a l'any que ve, senyor Nicolàs, escolti, nosaltres hem rebaixat 30 euros per mes nen. Això vol dir que l'any que ve, aquests 20.000 que potser han sobrat aquest any, no hem de ficar 20 o 30, no ho sabem. Perquè clar, si fa 2 anys enrere vam arribar, o fa 5 anys, teníem 90 i pico nens, i fa 2 anys en plena crisi, o fa 3 en plena crisi vam arribar a 40, clar, si la reacció econòmica, que sembla que com diu el seu partit, s'està activant, bé, suposo que això també afectarà, igual que temps enrere, podem arribar a tindre 100 o potser 90, no sé, perquè està preparat per 160 nens. Per tant, imagina't, si hem de ficar a més d'això, potser no tindrem prou el 60, potser no hem de ficar 150, si és que els tinc disponibles per poder atendre. I evidentment, home, senyor Nicolàs, nosaltres atenem la gent gran, perquè hi ha molta gent que ha de portar els seus avis a la pública. I per tant, la pública ha de tenir la funció d'ajudar, i d'ajudar els que no arriben a final de mes. Clar, si tothom tingués la capacitat econòmica
a les llars privades, possiblement l'Ajuntament ens podríem estudiar molts diners, però no és el cas. Nosaltres hem d'ajudar, en aquest cas, els que no poden. I precisament aquest dia de Nadal vam fer un àper a totes les persones grans que estaven sola a casa. Això també val diners. La gent no va pagar, això també val diners. I això ho paguem entre tots. Ara, nosaltres volem fer aquestes polítiques socials, m'entén? Nosaltres les fem. I després aguantem les seves crítiques. Aquí, clar, la és diferent, llavors ahir jo ho pinto d'una altra manera. Encara piquen menys, però aquí llavors us critiqueu. Però bé, és el que hi ha. Després és el joc que toca, vostès han de fer el seu rol i ja està, jo ho he dit una vegada. Passem a la votació, vots en contra de la proposta. 6 ara, són 6, que són els grups de l'oposició, vots a favor, queda aprovat per unanimitat. Perdó, per majoria absoluta. Passem al número 5, que és modificació del pressupost del Patronat d'Avis, 1/2015, de suplement de crèdit financiat amb el romanent de liquiditat de tresoreria i de majors ingressos. Senyor secretari o interventor. Aquest és el suplement, la modificació del Patronat Municipal d'Avis, és la primera que es fa, l'única que es fa aquest any. Aquest any s'ha esperat també fins al final que acaba de fer el canvi a la residència nova, ens faltaven dades objectives ja des que està en funcionament la residència per poder acabar de quadrar el que són les partides pressupostàries, ja que el pressupost inicial, al no estar encara inaugurada la residència nova, es va fer tenint en compte les dades de la residència vella. Un cop ja amb més de 6 mesos de vida de la residència nova, ja han pogut ajustar les partides i proposar aquesta modificació. Hi ha uns majors ingressos que s'han recaptat sobre el que estava pressupostat inicialment, que són bàsicament més recaptació pel centre de dia, els serveis assistencials i subvencions, el que paga bàsicament l'ICAS, que sumen 100.000 euros, 100.500, i també s'incorpora el romanent de tresoreria de 66.000 euros, per tant hi ha uns majors ingressos de 166.500 euros que s'apliquen a diverses partides. Hi ha partides d'energia elèctrica, de combustibles i carburants, perquè no teníem dades encara sobre el que costaria posar el llum, la calefacció i demés, i ara ja tenim dades més objectives, podem complementar les partides, i la partida que més s'emporta l'increment major és la de retribucions bàsiques personal laborals, i que aquí hi ha sous i salaris i seguretat social que s'incrementen 140.000 euros, que això bàsicament ve motivat per la incorporació de 8 treballadors més, han variat les ràtios al passar a la residència nova, aquestes ràtios impliquen que s'hagi de contractar més personal, després hi ha el personal contractat per suplir les hores de vacances, quan la persona fa vacances no es pot quedar al seu lloc sense cobrir, s'ha de contractar amb una persona que la supleixi i depèn de la feina que fa, ni cal contractadors, i tot això té un increment de 140.000 euros. Això no vol dir que aquests 140.000 euros se deguin del personal, s'han anat pagant, tot i que n'hi hagués consignació pressupostària, perquè com que hi havia el romanent de tresoreria per incorporar de 66.000 euros, vam poder anar tenint els pagaments de les nòmines fins a l'últim moment, ja preveient en l'aplicació del romanent líquid de tresoreria. Llavors, aquests ingressos extres que hi ha acaben de complementar la partida de personal per pagar el que és el mes de desembre i la paga extra. Molt bé, alguna intervenció? Mira, el grup popular votarà en contra perquè, que sabem primer tot, com has dit ara, que ja s'han pagat les nòmines, i l'altra qüestió és que, clar, que no tenim cap informe econòmic, tornem, que tant se fica en boca, la transparència, tot això que estem parlant, tenim un paper que no fica això. I ara que jo m'he enterat que s'han contractat a 7 persones, que una altra cosa, clar, és que com hem de votar una cosa a favor si no tenim informació? On és la transparència? On són les dades? I després fem una residència de més de 7 més perquè no s'hagi baixat, que són les despeses, inclús és que no s'han pujat en 6 mesos o 7 mesos 50.000 euros del personal, pagarem més llum, pagarem més combustibles carburants, però és sostenible aquesta residència. Hem fet una residència on nosaltres avis puguem saber que estaran sempre allí segurs.
que la podrem pagar, que tindran prou per poder-la pagar. Que veig que això, si en 100 mesos han pujat 165.000 euros per despeses, en un any quan serà de més. I nosaltres el que tenim en falta és, com sempre, volem transparència i volem saber el que estem votant, que en aquest moment no ho tenim. Senyor Torres? Aquesta modificació de crèdit jo considero que arriba tard. Tard perquè aquesta modificació s'ha de fer al començament, o a meitat d'any. Per tant, m'està demostrant que se va fer el trasllat de la residència antiga a la nova sense cap informe econòmic que pogués preveure el que està passant ara. Perquè si tothom sabia que s'hauria d'augmentar personal, doncs fem la modificació de crèdit quan toqui, perquè si teníem els diners, perquè hi ha romanents de tesoreria i tot això, i hem anat a fer-ho ara, a final d'any, sense un informe econòmic que pogués preveure que hi hauria un augment d'energia. O sigui, ens hem anat allà i quan vagin arribant les factures ja anirem fent modificacions de crèdit. I també el que em sobta, que considero que és bastant greu, és que a la partida de personal s'ha anat pagant o la partida esgotada. Sí que el remanament de tesoreria ho cobria, però quantes vegades s'han tingut que deixar factures al calaix perquè no es podia pagar la factura, o no es podia pagar la despesa perquè la partida estava esgotada. Per tant, aquí entenc jo que s'han anat pagant nòmines en la partida esgotada. I això no sé si és molt legal, però jo tinc els meus dubtes, perquè jo vull recordar a vegades quan jo estava al govern que no podia pagar factures perquè la partida estava esgotada i faltaven 50, 60, 100 euros. I tindrem que esperar a fer una modificació. Aquí resulta que hem anat pagant el personal que s'havia de pagar amb la partida esgotada. No ho sé. Després, amb el tema d'ingressos sí que volia preguntar, aquesta partida de majors ingressos de 40.000 euros serveis assistencials, quina classe de serveis són? I fiquen serveis assistencials però no em clarifiquen de què són, no? I també voldria saber, aquests 10.000 euros, treballs realitzats per altres empreses i professionals, però tornem a estar al mateix. Què és això? Nosaltres hi votarem en contra perquè, com s'ha comentat abans, si en 6 mesos ja hi ha un dèficit, ja hi ha 166.000 euros de despesa, doncs, no sé el que ens vindrà amb aquesta residència. Sí. El tema aquest de la Llarravís, ahir he parlat amb l'interventor i he presentat a la comissió el tema de les nòmines, de la partida, i m'ha dit que les nòmines se paguen, sempre es paguen. La partida, les nòmines se paguen. Jo també, com el Cisco, no sé si ho trobo massa bé. Des del grup d'Esquerra també votarem en contra, però no votarem en contra, igual que tots els punts, no pel contingut, sinó per la manera, per falta d'informació, poc temps, i no tindre informació per poder votar a favor o en contra. No es manipuli després dient que el grup d'Esquerra vota en contra d'una cosa que tal i que qual, que no sabem ni la que és, que ens entenem disposar cap d'unes setmanes del que és. I això. I tot això que parlem del grup d'Esquerra i tot ho fa amb el permís del Joan Maria i amb el permís de la Laia, que és el nostre nova jefa, i ja està. Molt bé. Sí, bueno, subscric tot el que han dit, el de la cafè també. I, bueno, evidentment és que el cas és aquest, o sigui, hem fet una residència, vam fer els pressupostos sense tenir... O sigui, vale que no estàs a la residència, no saps els números ni el cost exacte del que te costarà, però passem d'una residència humil de poble a una residència de luxe. I això està demostrat quan veiem que en 7 mesos ha augmentat 166.000 euros el pressupost en un any, al voltant dels 200.000 euros. 200.000 euros més a mantenir el poble. 140.000 euros més en plantilla. Plantilla que tampoc no se sap com ha estat contractada, que aquesta és una altra. Després, hi ha l'augment de combustibles i carburants de 5.000 euros. Dic, bueno, vale, se paguen més de calefacció, però és que he mirat el ple de l'any passat i a la mateixa modificació del patronat també hi havia un augment de despesa en carburants de 5.000 euros. O sigui, cada any hi ha una despesa de més de 5.000 euros. Va parar la calefacció de la residència només aquí, va parar alguna altra cosa, o cada any anem augmentant 5.000 euros cada any. Després torna a aparèixer els treballs realitzats per altres empreses i professionals de 10.000 euros, que tampoc no se m'ha explicat el que era. Llavors, clar, o sigui,
no consentiré que menteixi i que manipuli les meves paraules, perquè jo no he dit que no s'hagi de pagar el cànon de l'aigua, jo no he dit que s'hagi de tallar la llum, perquè jo això no ho he dit, això evidentment que s'ha de pagar. El que jo li diria és on sí, el que jo no pagaria, on sí que retallaria. I això sí que li puc dir. Retallaria en pedres i en formigó. Retallaria en plantes. Retallaria en judicis contra veïns del poble. Retallaria en projectes inútils fets per arquitectes externs per voler fer fora gent de casa seva. Retallaria en contractar a l'advocat de la Shakira. En això també retallaria. Més de 200.000 euros. Retallaria en dinars i quilometratge. Retallaria en els blogs autopropagandístics seus que no aporten absolutament res al benefici del poble. Retallaria en escultures. Retallaria en trucades al Tarot o a Senegal. I retallaria, evidentment, el seu sou. Bé, jo també li retallaria vostè moltes coses, no? Però la veritat, jo m'estendré d'entrar al seu joc de desqualificacions com estem acostumats. Per tant, escolti, vostè tindrà possibilitats en els propers pressupostos i evidentment de repetir les seues coses. Jo escolteu que s'ha dit gravat estat i per tant, escolta, com està gravat ho podem escoltar perfectament tothom. L'Ajuntament, evidentment, ho seguirem reproduint íntegrament o parcialment de forma interessada. Per tant, ho farem i per tant tothom podrà escoltar, evidentment, el que hi ha. Suposo que vostè, si diu que l'advocat que es va defensar diu 200.000 euros, suposo que vostè això ho diu de forma segura. Vostè està dient que l'Ajuntament, si no podem escoltar la cinta, s'ha gastat 200.000 euros per defensar l'Ajuntament. Per tant, vostè ja en seguir una acusació descomunal, però bueno, és igual, no ho vull entendre perquè vostè, la seva credibilitat ja està demostrada. No m'hi penso contestar més en aquest tema. Sí que li diria, escolta, no es tracta d'una residència de poble o una residència de luxe. Doncs mira, si estan millors presents ara que abans, jo estic molt content. Vostè sembla que no, vostè vull dir que estigués amb aquell fosso. Sembla molt bé. Però jo, evidentment, considero, fico en valor que sigui una residència de qualitat, per a la gent gran del nostre poble. Per tant, escolta, aquí, evidentment, estem en pols oposats. Vostè està bé com està i jo no. Jo considero que està molt bé com està la nova i, per tant, res a dir sobre aquest tema. Senyor Nicolás, quan se va decidir de fer una residència nova per a la gent gran, amb la idea tothom està d'acord, tothom va trobar excuses per dir el que tenia que dir i no cal resumir-ho, perquè com tinc la memòria fresca li podia fer un decàleg de tots els passos i les votacions fins i tot de cada grup sobre el tema, però no és el cas i tampoc ho vull entrar a discutir. Però és evident que si tinguem 28 padrins tinguem un cost X i és evident que si ara tinguem 34 o 36 té un altre cost. També té uns ingressos, perquè els padrins també aporten. Però el mateix que la llar d'infants, si nosaltres aportem un X% per cada padrí o per cada nen, com més nens hi haurà, més ho hem d'aportar dels fons municipals. Una altra cosa que vostè pot fer, i els altres grups també, és, per exemple, demanar, i evidentment això ho fareu, això ja ho sé que no ho fareu, és a dir, que s'incrementa el pago de les famílies als seus padrins residents. D'aquesta manera, si els padrins paguen més, nosaltres pagarem menys, l'Ajuntament. Però nosaltres no ho farem, això. Nosaltres no. I per tant mantindrem els imports que paguen actualment els padrins, destinen a una residència com estava, a una residència de luxe, com ha dit la senyora portaveu d'Iniciativa o de Mercedes Lliure. Ho mantindrem. I aguantarem les seves crítiques, les seves i les altres del grup, però ho seguirem fent. Perquè per nosaltres, la gent gran del nostre poble que té necessitat d'estar a la llar d'infants és prioritària. A la residència, perdó, és prioritària. I si costa diners al poble, doncs miri, escolti'm, nosaltres, cada 4 anys ens examinem, que sí? I cada any la gent del poble decideix qui pot governar i qui no pot governar, que sí? Doncs nosaltres ens considerem amb un aval democràtic per seguir fent el que fèiem abans del maig. I tenim aquest aval democràtic. I tenim aquest mandat democràtic. I com nosaltres tenim aquest mandat democràtic, nosaltres ho fem. Que vostè no vol? Vostè creu que si fiquem més diners? Doncs ja li dic, l'única manera de ficar menys diners a l'Ajuntament és pujar les quotes a les famílies. I ja li dic, aquí a nosaltres no ens trobarà. Què volia dir? És que no entén el que està exposant. El que està exposant
és que aquí estem votant unes coses que no hi ha transparència, vol dir que no tenim informe per saber el que estem votant. I l'altra qüestió que estava dient és que s'ha incrementat el personal. Per què? Perquè la residència, com acabem de dir ara mateix, perquè me van entrar les coses, parles, te diu que no sé què. Perquè diuen que s'ha fet de planta, com que hi ha diverses plantes, hi ha més ràtio de personal. Si l'haguessin fet de planta baixa, tant espai que tenim, al Parc d'Europa, tan meravellós que és, haguessin pogut menys personal i menys despesa. L'altra qüestió, com que s'ha fet nova, podem fer una residència amb més eficiència, que s'han pagat menys llum, menys carburants, hem fet plaques elèctriques, hem fet coses que ens ajudés a estalviar, que no avui en dia és a generar més despesa. I fent aquestes coses, igual els altres avis tindrien que pagar menys. I reitero una altra vegada és que no tinc cap informe per valorar això. Res més. És que no han entès la pregunta. Pues, clar, no l'he entès, perdoni, però, escolti, ja insisteixo, vostè, quan se'l convoque, vostè té 8 hores, té 3 dies, en aquest cas, que té sigut 2, perquè sigut 2 anys, per venir a parlar amb l'interventor, en aquest cas no ha sigut, en aquest cas, per d'altres casos hi és. No, ja està, acabo jo, i ho deixo allà. Escolta, i ara, si ara hem de discutir sobre el projecte, el projecte va estar aprovat, si no me recordo, gairebé per la unanimitat dels grups polítics que hi havia en aquell moment. I si no m'equivoco, el seu també, el seu grup també va votar a favor del seu moment. Per tant, ara no és el moment potser de discutir si una planta baixa o una planta més, perquè, escolti, fer una planta més o fer una planta més ampla també el consum és més gran, perquè és a nivell, en planta baixa és més car que en 2 plantes. I, perdó, la residència actual d'avis reuneix tots els paràmetres que diu la llei, en aquest cas de sostenibilitat, plaques solars, etc. Passem a la votació. Vots en contra de la proposta. En contra, 6 vots en contra i vots a favor. Queda aprovada la proposta. Moltíssimes gràcies.